Li he de dir que des de Compromís no compartim el positivisme respecte a les últimes notícies que venen de Madrid. No sé si aquest fons finalista de 16.000 milions d'euros és una mesura sense precedents. El que sí que tinc clar és que el doble maltracte que anem a patir els valencians i les valencianes sí que no té precedents. Som una comunitat que porta 5 anys fent sobreesforços per a revertir totes les retallades en sanitat practicades pels anteriors governs del Partit Popular, per dignificar i construir, en molts casos, tota una xarxa de protecció social que estiga al servei dels més vulnerables. Portem 5 anys lluitant per arribar a eixa mitjana espanyola de despesa per habitant. I tot això, conseller, amb un sistema de finançament injust. Tot això rebent un tracte injust any rere any que ens ha abocat a incrementar el nostre deute. I sap què passa? Que mentre el Botànic feia això, altres comunitats autònomes s'han dedicat a desmantellar el seu sistema sanitari públic o a rebaixar impostos fent dumping fiscal a altres comunitats autònomes, o en alguns casos les dues coses. I clar, ara que ve una pandèmia, aquells que decidiren que protegir la salut de la seva gent era, es veu, accessori, ara, eixos mateixos territoris s'han vist completament desbordats. I nosaltres, a mode de pagafantes, anem a comprovar com van a obtindre una recompensa no reembolsable perquè continuen fent de les seues mentre nosaltres rebem 2 duros. Imaginem que la seva incomoditat política en una situació aixina és gran, però l'infrafinançament no aguanta de submissió. La coherència en política és clau per a mantenir la credibilitat.